Els bons llibres són una segona pàtria. Aquesta frase presideix la Biblioteca de Ferreries, que celebra 50 anys amb una festa avui capvespre. La historiadora Maria Lluïsa Serra va ser la principal promotora de la Biblioteca de Ferreries, que va obrir la primera seu al carrer Verge del Toro amb Bisbe Sever. A principis dels 80, la biblioteca es va traslladar al carrer Fred i el 2002 es va establir a la seu actual. Tònia Florit fa 32 anys que hi fa la bibliotecària i la seva feina ha viscut grans canvis a causa de les noves tecnologies. Començava a recordar que hi havia 2.500 volums i hi havia 150 socis, que allò que a casa ho veig les dades. No? I al principi hi havia molt de... la majoria eren fiats i hi havia més pocs adults que venien així cada dia a la biblioteca. Evidentment ja anàvem amb fitxes, vull dir, no hi havia ordinadors, ni era una màquina d'escriure d'aquelles. En l'actualitat, la biblioteca té 10.000 volums de llibres, un milionar de pel·lícules, uns 800 CDs de música, 50 títols de revistes i ordinadors amb internet a disposició dels 3.083 socis que té l'equipament. És bo venir aquí a vegades a estudiar perquè no hi ha renou i te pots concentrar fàcil. Llevo viviendo en Ferreria, llevo 40 años. Ya te digo, aquí vendré pues desde que hicieron la reforma y ya lo pusieron todo. Y venir con frecuencia, como ahora soy pensionista. Avui cada vespre s'inaugura una ampliació del local, on s'ha situat l'àrea infantil. Hem pensat augmentar una mica de metres. Aquest espai abans l'ocupava el fotoclub, entre fotocopi i escacs, i s'ha suprimit unes parets. A la festa hi haurà un contacontes a càrrec de Maribel Silvent.